Però en tenim una per resoldre el conflicte, que és un estat independent, una relació d'igual a igual. N'hi ha alguna altra? Entenen, hi ha una proposta espanyola per Catalunya? Què és el que està esperant molta gent del no a Catalunya? Hi ha una proposta espanyola per Catalunya? L'única que hi ha en aquests moments vigent és una que els catalans no hem votat, que es diu Estatut. No l'hem votat, el que tenim. Ens el van retallar després d'aprovar-ho al Parlament, a les Corts i en referèndum.